Mas Pereres. Masia de grans dimensions, de planta quadrangular al voltant de la qual hi han distribuïdes diverses dependències i cossos agrícoles. Consta de planta baixa, pis i golfes amb coberta a doble vessant de teula àrab i el carener paral·lel a la façana. És una construcció feta amb murs de maçoneria que encara conserva l'arrebossat exterior. La façana principal està composada simètricament a partir de 3 eixos amb el portal d'entrada centrat i obertures a banda i banda que es repeteixen al primer pis. La porta, a la que s'hi arriba per una escala de 4 graons, està delimitada amb arc de mig punt, fet amb pedres carejades. Just per sobre hi ha el rètol on es pot llegir Caserío de las Paseras, Cuartel de Mediodía. Les obertures són rectangulars, d'obra i amb el perímetre ressaltat amb morter. La resta d'edificacions tenen característiques similars, amb la mateixa tècnica constructiva i la mateixa tipologia d'obertures. De Pereres se'n té notícies des del 1338, quan pertanyia al castlà del castell de Mediona, Ramon de Barberà. Davant la casa actual hi havia l'edifici original, una torre de defensa o casa forta. D'allà en sortí la plaça que hi ha sobre la porta d'entrada de l'actual masia. Posteriorment, i amb el temps, ha anat patint diverses transformacions i reformes.